arribarà l'hivern, ara arribaran els virus i ara arribaran els encostipats. I els encostipats són potencialment més importants en les edats extremes de la vida, amb els nens petits, nadons i lactantets petits o amb la gent gran. Jo com a pediatre la meva preocupació està sobretot amb les criatures petites, perquè són més susceptibles que per culpa d'un encostipat evolucioni cap a problemes més importants. La manera com es transmeten els encostipats no és perquè tinguem fred, no és perquè anem més o menys vestits, és perquè complim o no les mesures higièniques. I la principal mesura higiènica més senzilla que hi ha i la més eficaç és el rentat de les mans. Els virus es transmeten més que per la distància. Aquesta que estem tenint tu i jo ara, en aquest moment d'1 metre, és una distància protectora que fa força difícil que es transmetin els virus, inclús més a la vora. La forma com jo puc transmetre el meu virus cap a tu és a través de les meves mans. Per això és important que si jo et dono la mà o qualsevol contacte físic que puguem tenir sigui sempre previ un rentat de mans, sobretot si jo em sé encostipat. Amb aigua i sabó. Amb aigua i sabó és la manera més simple. Fer-ho com a rutina, estiguem o no estiguem encostipats, però sobretot, si ens sabem encostipats, saber que si hem de tocar un nadó, si hem de tocar una criatura petita, si l'adult ha de tocar una criatura petita i se sap encostipat, o inclús encara que no se sàpiga encostipat, s'ha de rentar prèviament les mans, perquè és aquesta la manera com se li pot transmetre a la criatura a l'encostipat. En el cas que una mare estigui donant el pit a la seva criatura i la mare se sàpiga encostipada, és important que la mare es posi una mascareta que li tapi nas i boca, amb la qual estàs minimitzant moltíssim la possibilitat de transmissió, perquè la relació entre la mare i la criatura és una distància molt petita. Aleshores, allà sí que podria haver-hi una transmissió a través de les dues persones. O sigui, a més del rentat de les mans, col·locar-se una mascareta a la boca. Davant de la teva criatura, inclús una criatura petita, que veus que està encostipada, no s'ha de córrer, però tampoc s'ha de deixar anar, perquè l'encostipat és un procés progressiu que va evolucionar al llarg dels següents 2, 3, 4 dies. No s'ha de córrer per una visita immediata, però sí que al cap de 24-48 hores és important que vegi el seu pediatre i vagi seguint l'evolució d'aquest encostipat. Un paràmetre una dada molt útil a l'hora de valorar si un encostipat evoluciona de forma agressiva, evoluciona de forma ràpidament important o bé evoluciona de forma molt lenta és si la criatura menja o no menja bé. Si una criatura encostipada menja bé, està anant bé. Quan la criatura comença a evolucionar favorablement, el primer que queda repercutit és l'alimentació, que és el que et diuen les mares. Ara no només està encostipada la meva criatura, sinó que a més m'està menjant malament, s'està agafant malament el pit. Tampoc s'ha de córrer, però s'ha de visitar la criatura en les següents 24 hores.